Mai no en tenim prou, d'anhels. Amb l'anhel no n'hi ha prou. Et deixa cansament, renúncia, una mena de búlia que és gairebé una sort, i suor, desintegració, calorada. Fins que arriba finalment la nit per esborrar-ho tot, per aplegar-ho en un cos sòlid i immaterial, tot teu, per portar un xic de brisa de la Pineda o bé de baix a la mar, per enfonsar les llums, per enfonsar-nos. Enllà de les finestres sents que passa el violinista ambulant, el fanaler coix, els vianants tocatardans i silenciosos que traginen caixes de fusta de roure lligades amb cintes vermelles. I aquells, altres, caiguts de bocons i que piquen la terra amb les dues mans planes.